el Víctor i el Raül, aquest equip tan magnífic que tenim per preparar els divendres de pensament, ens presentaran a la Raquel. Fer una broma abans allà darrere, dic, mai sabem on fer els divendres de pensament, perquè algunes sales després són tan grans que s'hi agafa fred. Pedretes estem amb obres i aquí hem pensat que almenys l'escalfor, aquestes sales són més caloroses, per dir-ho d'alguna manera. Un dia podríem fer una enquesta, dir on us sentiu més còmodes sentint els divendres de pensament. Doncs res, les vostres mans i sigueu benvinguts com sempre. Gràcies, Carles. Només 4 paraules per presentar la Raquel. La Raquel Parera és doctora en llengua i literatura catalana i és editora també de Clàssics catalans a Barcino, per tant és una persona que coneix molt bé la literatura medieval en general, però a més és una gran especialista, segurament és la més gran especialista en Andreu Febrer, que és el traductor del segle XV de la Divina Comèdia de Dante. O sigui, Andreu Febrer va fer una primera traducció magnífica de la Divina Comèdia al català. I per tant, ja us podeu imaginar que és una persona que coneix la Divina Comèdia en tot detall, des del començament fins al final, i per tant és un goig tenir-la aquí, serà una sort poder-la sentir parlar de l'art. I res més. Raquel, endavant, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies al Raül, al Víctor, al Museu Diocesà i a tots els assistents que heu vingut avui fins aquí, que sou molts, i em fa molt contenta que el tema desperti aquest interès. Doncs jo precisament volia començar amb el que ha dit el Raül. Volia començar dient que el 2021, que no fa gaire que el vam deixar, va fer 700 anys que Dante Alighieri va morir. I es va fer, actes per tot el món, sobretot a Itàlia, però també per tot el món, aquí també se'n van fer, i es va reivindicar molt, durant l'any passat, la figura d'Andreu Febrer, que és el que us deia el Raül. Andreu Febrer va ser la primera persona del món que va traduir la Divina Comèdia en vers, mantenint el tercet encadenat, que és la forma original. O sigui que el català, la literatura catalana, té el privilegi de tenir la primera traducció en termes absoluts de la Divina Comèdia en vers. Per tant, és una figura que cal... No se'n sent, potser, prou bé. És així? No. No? A veure, espera, em poso més aquí. Així? Ara sí? Sona d'ultratomba? Però si sona d'ultratomba està bé, perquè farem l'infern, ha de sonar d'ultratomba. Llavors, doncs això. És una figura que cal reivindicar, la de l'Andreu Febrer. És una traducció que està molt ben feta, el que passa que, esclar, evidentment, és en català del segle XV i si no hi esteu avesats, doncs potser us pot arribar a costar una miqueta més, no? Però jo sempre és que ara no sé això, jo sempre la reivindico molt. No sé què esteu veient, quina de les diapositives esteu veient. La de Dante? Sí. Molt bé. Doncs bé, avui soc aquí per parlar de l'infern de Dante, per això m'han convocat. I aquí teniu la típica representació de Dante amb l'infern, el purgatori i el paradís, que és a Florència, aquesta pintura, però el que us volia ensenyar és això, que això és el manuscrit de la traducció de l'Andreu Febrer, que és de l'1 d'agost de 1429. I és això, primer us volia parlar una mica del tema de les traduccions, perquè si després de la sessió d'avui hi ha algú que no s'ha llegit la Divina Comèdia però li fa il·lusió, i no se la vol llegir en italià medieval, perquè poder que també us queda una mica lluny, tot i que és molt maca i sona molt bé, doncs teniu diferents opcions. Clar, la de l'Andreu Febrer és això, ara us ensenyo com sona. És clar, és medieval, està molt bé, però volia llegir-vos un trosset d'aquesta traducció perquè així veureu una miqueta la diferència, perquè després aniré llegint fragments d'una traducció més moderna. Per exemple, diu: «Enmig del camí de nostra vida, me retrobé per una selva oscura, que a la dreta via era fallida. Ai, quan a dir qual era és cosa dura,
esta selva salvatge, aspra i fort, que el pensament nova poma procura, tan amargant que poc és plus l'amor. Mas, per tractar del bé que ho hi trobé, diré l'alts que hi descobrí, si ho record. No sé com us ha sonat, s'entén, no? Però és al principi, Al principi tothom el coneix, però sona així, aquesta traducció. Aquesta traducció està publicada sencera als nostres clàssics de l'editorial Barcino dels anys 80, però encara la tenim en catàleg, o sigui que encara es pot, si us fa gràcia, però clar, és medieval. Llavors, en tenim dues més a dia d'avui que podeu triar. Una és aquesta, que és la del Segarra, que potser és la més coneguda, potser és la que us sona més, i és en vers, i manté les rimes. És la que farem servir avui perquè és la que s'entén més bé i manté les rimes. I llavors hi ha la d'Almira, que no manté les rimes. I clar, llavors sona una miqueta més, no és prosa, però esclar, com que no té rima, doncs es perd una mica la gràcia del poema de Dante, que és la rima, no? El verset encadenat. Llavors, per això jo prefereixo la del Segarra, però que volia dir-vos que això, que si després us interessa llegir la Divina Comèdia, teniu totes aquestes diferents opcions. Doncs bé, per no allargar-me més amb tot això dels manuscrits, aquí teníem aquest de l'Andreu Febrer encara. Això és un manuscrit del segle XV que pertanyia al Fons el Magnànim. Andreu Febrer era el botzir del Fons el Magnànim i aquest doncs, és un manuscrit que va pertànyer al Magnànim. No és el de la traducció catalana, però veieu les miniatures, l'estil de miniatures que feien. Al llarg de la xerrada que faré us aniré ensenyant imatges de diferents èpoques que il·lustren una mica l'infern, no? Que és el que... L'infern ha estat molt representat per pintors, per tota mena d'artistes, doncs us aniré ensenyant. Evidentment, les més antigues són miniatures, així del segle XV, una cosa així, i després doncs, veurem també quadres del XIX o els típics gravats de Gustave Doré, que no sé si els coneixeu, però és la més típica, no? Les il·lustracions de Doré, de la comèdia. En veurem alguna, no? Tampoc gaires. Doncs començo explicant una mica, que això a tothom li sona, però per posar una miqueta en context l'obra, qui era Dante Alighieri, no? Dante Alighieri el coneixem tothom, però posem una miqueta de dates. Va néixer entre el maig i el juny de 1265 a Florència i sota el signe de bessons, això se sap, era bessons, per tant es pot calcular més o menys, això són dades que ell va donant al llarg de la seva literatura, i va morir entre el 13 i el 14 de setembre de 1321 a Ravenna, exiliat. Ara veurem una miqueta això de l'exili. Això, 1321, que ara va fer 700 anys que va morir. Evidentment, és un dels poetes més importants de la literatura italiana, i no només de la italiana, sinó de la universal, i el coneixem per la Commèdia, fixeu-vos que no vaig dir en Divina, i després us diré per què, de la Commèdia, i també és molt conegut per la Vita Nuova. Té més obres, però aquestes potser són les més conegudes. I és conegut també perquè diuen que és el pare de la llengua italiana, i l'italià literari es basa en el toscà, per autors com Dante o Boccaccio o Petrarca, per tant és una figura cabdal de la literatura. Aquí a la Commèdia, que això sí que és totalment conegut, explica el viatge d'ultratomba, que passa per l'infern, el purgatori i el paradís. I aquí volia parlar d'una figura que és Beatriu. A tothom li sona també Beatriu. Beatriu, quina relació té amb Dante? Doncs és un amor platònic de Dante. Dante explica a la Vita Nuova, que és la primera obra que li dedica, que quan ell tenia 9 anys, a l'església, una església molt petitona que hi ha a Florència, una església molt bonica, molt petitona però molt tranquil·la, era l'església on ell sempre anava. Quan ell tenia 9 anys i ella també, perquè van néixer el mateix any, la va veure i es va enamorar, va quedar enamorat de Beatriu. Però a l'edat mitjana els matrimonis no eren per amor, eren concertats. De fet, quan ell és adolescent ja li concerten un matrimoni amb una altra noia. La Beatriu també es va casar amb una altra persona i es van tornar a veure quan tenien 18 anys, que això també ho explica la Vita Nuova, i llavors ella, als 25, una cosa així, va morir de sobrepart.
I a partir d'aquí, doncs, Dante va idealitzar aquesta figura de Beatriu i la va convertir en una mena de dona àngel que és la seva inspiració a la literatura. Per tant, el personatge de Beatriu és aquesta. El personatge de Beatriu és fonamental en la literatura de Dante i a la comèdia ja veurem que també hi surt i té un paper fonamental com a dona àngel. Pensem que a l'edat mitjana normalment estàvem acostumats que la dona era la midons, la dona era com una senyora feudal, doncs aquí hi ha hagut un canvi en l'època de Dante en la literatura i en aquest canvi el que fan és que la dona la fan que sigui com un àngel, que sigui símbol de puresa. És un canvi de concepte. Però no m'entretindré amb això perquè vull parlar de l'infern. Una altra cosa molt important de la vida de Dante per entendre una mica la comèdia i els personatges que hi surten és l'exili. Dante va participar en la vida política de Florència. En aquella època hi havia dues faccions principals que eren els Güelfs blancs, que eren partidaris de la no intervenció del papa en la vida política de la ciutat, ell era d'aquests, i llavors hi havia els negres que sí que volien que el papa pogués intervenir en la vida de Florència. Ell el 1301 va anar a Roma com a portaveu de la ciutat de Florència per parlar amb el papa, que era Bonifaci VIII, per dir-li que s'abstingués d'intervenir en la política de la ciutat. I mentrestant, mentre ell era allà, que Bonifaci VIII l'anava entretenint, Carles de Valois, amb el consentiment del papa i el suport dels Güelfs negres, va entrar a Florència, va assumir el poder de la ciutat i, com a conseqüència, molts Güelfs blancs, com ara Dante, es van haver d'exiliar i no van poder tornar mai més a Florència. O sigui, estem parlant que es va exiliar en 1301, es va morir el 1321 i no va poder tornar mai a veure la seva ciutat. I, a més, no podien tornar perquè els van condemnar amb condemnes, amb acusacions falses. Va ser condemnat a la foguera i a la destrucció de casa seva si tornava a trepitjar Florència. Per tant, li convenia no tornar a trepitjar Florència. Llavors, va passar la resta de la seva vida, de ciutat en ciutat, buscant benefactors i escrivint literatura, que és una de les coses que sabia fer millor. I va ser al llarg d'aquest exili que ell va escriure la comèdia. Llavors veurem que a la comèdia hi surten molts florentins i que hi surt el papa Bonifaci VIII i no surt al paradís, no. El papa Bonifaci VIII, que per culpa seva ell està exiliat, on el posa? El posa a l'infern. I avall, avall. Vull dir, veurem això, no? Que, esclar, hi ha un ressentiment aquí, no? Vull dir, jo penso, això ja és personal, que Dante era un geni. Llavors ell es va venjar de Florència d'una manera genial, perquè tots aquests personatges que ha posat aquí a la Divina Comèdia fa 700 anys i encara els llegim i encara estan allà a l'infern per nosaltres. Vull dir, va ser una venjança genial, però la Divina Comèdia no és una venjança. Això és col·lateral. Però això sí que s'ha de dir, perquè si no, no s'entén. La Divina Comèdia la devia començar a escriure com a mínim a partir de 1304, quan ja estava exiliat. Però ell fingeix que és un viatge que va tenir el 1300, la primavera del 1300, per la Setmana Santa, que va durar una setmaneta. En una setmaneta va veure infern, purgatori i paradís. I aquí, quan es troba els personatges, li fan una sèrie de profecies, que esclar, són profecies que ja eren entre 1304 i 1307, evidentment tot allò ja havia passat, per això li poden fer la profecia, no? Perquè allò ja havia passat. Llavors, la redacció de la comèdia té diferents etapes. Primer va fer l'Inferno, més o menys 1306, 1309, potser va començar una mica abans. Després va fer el Purgatori i ja es van començar a difondre l'Infern i el Purgatori. El Paradís encara no havia començat. I després va fer el Paradís i després de la seva mort és quan es va començar a difondre el Paradís. Per això, per exemple, a vegades hi ha literatures en què ha arribat més l'Inferno o arriba l'Inferno sol i el Paradís no, perquè es van difondre per separat, perquè es van crear per separat aquestes parts.
La difusió que va tenir l'obra va ser extraordinària. Se'n conserven, penseu que molts s'han perdut, se'n conserven més de 600 manuscrits sencers. Si comptem els fragmentaris són més de 800 i, bé, comptant això, que se n'han perdut molts pel camí, no? Però no hi ha cap manuscrit autògraf de Dante, tots són còpies. Per tant, llavors és feina dels editors d'intentar, de tots aquests manuscrits, trobar quin es podia semblar més o quines lliçons podria semblar més el que Dante havia escrit realment, no? Us parleu del títol, que jo us deia que jo no deia divina, que jo només deia comèdia. En realitat, ell li posa comedia, accentuat així a la i, es pronuncia accentuat com en grec, comedia, i no li posa divina, divina ara us diré d'on ve. I per què li diu comedia? Perquè dius, un viatge d'ultratomba, comedia, avui en dia no ho entenem gaire. Doncs a la seva època sí que és el que s'entenia per comèdia en dos sentits. En el sentit del contingut, perquè una comèdia que era oposat a la tragèdia, una comèdia era una obra que començava amb un contingut més difícil i acabava amb un final feliç. Començaves que la història hi havia algun conflicte i s'acabava amb un final feliç. I també l'estil. L'estil de la tragèdia era molt elevat i, en canvi, el de la comèdia podia tenir parts més planeres o d'un estil més humil. Veurem que Dante adopta tots els registres a la comèdia. Tant pot tenir un registre molt elevat com un registre molt vulgar. Ens trobem que corren dimonis per allà que diuen improperis i tot el que convingui. I ell descriu les penes infernals amb totes les paraules i tot, recreant-s'hi, amb un llenguatge que a vegades és això, planer, humil. Per tant, en aquella època es considerava que això entrava dintre de la paraula comedia. Per això ell, a la mateixa comèdia, l'anomena comèdia dintre de l'obra, en diu comèdia. Aquest divina, doncs, d'on surt? Doncs surt de Boccaccio. Boccaccio, que també era florentí, va ser una de les persones que va estudiar més la comèdia, i en una obra, que és el Trattatelo in laude di Dante, vull dir que per lloar Dante ja veiem que era molt admirat, doncs ell afegeix aquest adjectiu de divina i diu Divina Comèdia. I a mitjan segle XVI, el 1555, hi ha un editor que per primera vegada, quan ja estem fent servir la impremta, perquè evidentment els primers que tenim són manuscrits, pensem que la Divina Comèdia és del segle XIV, en tenim molts manuscrits, quan es va començar a imprimir, primer s'anomena comèdia i a partir del mitjan segle XVI hi ha un editor que decideix posar-hi divina. I a partir d'aquí, fins pràcticament a dia d'avui, s'ha anat coneixent com a Divina Comèdia, tot i que els editors actuals són més partidaris de treure aquest divina perquè aquest divina no formava part del títol que hi va posar Dante i per tant consideren que s'ha de treure. O sigui que pot ser que a partir d'ara la divina ens la saltem i només diguem comèdia. Molt bé. Llavors, volia parlar una mica de l'estructura. Evidentment, és un poema dividit en tres parts, que és infern, purgatori i paradís. Aquestes tres parts es diuen càntiche, en italià, les tres càntiques, i són un total de 100 cants. Cada cant seria un capítol. Són 100 cants i ocupen 14.233 versos. Això vol dir que la comèdia és més llarga que l'Eneida i que l'Odissea, però és una mica més curta que la Ilíada. Vull dir, perquè ens fem una mica una idea, no? En aquest context d'obres magnes de la literatura, quin lloc ocupa la comèdia. Cadascuna de les parts té 33 cants. Ell juga molt amb el simbolisme numèric, el 3 és el nombre de la Trinitat. Per tant, aquest 33 és la Trinitat. El 100 seria la totalitat de Déu, i en cada nombre podem trobar una simbologia. Jo dic que cada part té 33 cants, però veieu que me'n falta un. Si en fem 100, me'n falta un. Doncs és el primer. L'infern té 34 cants, però en realitat el primer és un proemi a tota la comèdia. O sigui que l'infern també en tindria 33. El primer és un proemi que t'explica això, que Dante comença aquest viatge. Cada cant té entre 115 i 160 versos
I la mètrica és això de què parlàvem al principi. La mètrica és el tercet encadenat. És una forma que s'inventa Dante. I va encadenant, les rimes van encadenant les tercines. Són versos en decasíl·labs i es van encadenant per la rima. Després, quan ho llegeixi, anireu sentint com les rimes et van encadenant els versos. Perquè rimen el primer amb el tercer, el segon amb el quart i així van fent una cadeneta. Molt bé, doncs això que us volia ensenyar aquí. Aquí veieu la primera vegada, que això m'he descuidat de dir-ho, la primera vegada que van posar Divina a la Divina Comèdia. Veieu que posa Divina a dalt? Doncs aquesta és la primera vegada que es va posar Divina. Molt bé, doncs ara passem a parlar una miqueta més de la topografia de la Divina Comèdia. Després entrarem ja pròpiament a l'Infern, però és que si no s'ha de contextualitzar una mica. Aquí veieu aquest dibuix. Això és l'estructura que té l'ultratomba per Dante. A baix de tot hi veieu aquesta mena de con, que això és l'Infern. I això com es va formar? Doncs resulta que Llucifer, segons Dante, quan Llucifer va ser expulsat del cel per Déu, va caure cap a la terra. Llavors la terra es va espantar, com a veure venir Llucifer, i es va tirar enrere. Llavors la terra es va tirar enrere, formant aquest forat, i la terra va córrer cap amunt, formant aquesta muntanyeta que veieu a dalt. Veieu que a dalt hi ha una muntanyeta? Aquesta muntanyeta és el purgatori. Això és l'explicació que Dante dona d'aquesta seva estructura. Llavors nosaltres avui, i això d'aquí dalt que veieu seria el cel, el paradís, això de colors de dalt. Doncs avui ens centrarem en la part de baix, en la part de l'infern, que veurem que la representem al revés, però aquí, perquè el purgatori quedi cap amunt, està representat així. Però així queda més clar el perquè de tot plegat. I aquí hi ha la representació de Botticelli de l'infern. Veieu que ho fem al revés. Botticelli va il·lustrar tota la Divina Comèdia. I aquesta és la representació de l'infern. No sé si veieu que hi ha molta gent, molts condemnats, però ens anirà millor aquesta altra, per explicar una miqueta l'estructura de l'infern. Perquè resulta que l'estructura de l'infern està plantejada d'una manera molt meticulosa i molt amb aquesta voluntat classificatòria, i també simbòlica. Per començar, Dante distingeix 3 categories de pecat que les agafa de l'ètica d'Aristòtil. I aquestes 3 categories de pecat són la dels incontinents, que és la menys greu i per tant són a dalt de tot, després la dels violents i després la dels fraudulents. Llavors, si veieu aquesta imatge, a dalt de tot hi ha uns cercles, que l'infern té 9 cercles, els de dalt de tot són els que pertoquen als incontinents. Incontinents vol dir que no s'han sabut contenir, s'han deixat endur per les passions humanes. I ell això no ho veu tan malament, és a dir, són pecats capitals, aquests pecadors són aquí perquè no s'han pogut confessar abans de morir i per tant són a l'infern i seran eternament, però no ho troba tan greu. A mesura que anem baixant aquest con invertit, la gravetat del pecat augmenta i la pena també. Després, un trosset més avall, trobarem els violents, també amb subclassificacions, que poden ser violents contra el proïsme, violents contra si mateixos, per exemple, els suïcides, i violents contra Déu. I encara més avall, que és el pitjor lloc de l'infern, els fraudulents. Els fraudulents és el que considera que és el pitjor pecat. I aquí dins hi ha una subclassificació de fraudulents molt detallada, que ja veurem. I a baix de tot hi ha els traïdors, que dintre dels fraudulents ja és el pitjor que considera Dante que pot ser a la vida, és un traïdor. I es divideix, a baix de tot veieu que és com més blau? Això és perquè és tot gel.
l'infern de Dante, el càstig més gran és el gel. Que té molta gràcia perquè nosaltres relacionem l'infern tradicionalment amb el foc i a l'infern de Dante sí que hi ha foc, i tant, hi ha molt foc. Hi ha foc, hi ha pluja, hi ha tot, hi ha serps, hi ha malalties, hi ha molts dimonis, hi ha moltes coses. És un espectacle dantesc, no? Vull dir, per d'aquí ve. Però la part més severa és el gel. I al final de tot hi ha Llucifer. Aquí al final de tot veieu que hi ha una coseta vermella, aquí és on hi ha Llucifer. Que després veurem com el representen i com el pinta Dante i llegirem aquest Llucifer com era. Llavors, aquestes penes que ell classifica amb tots aquests cercles, subcercles, amb aquest infern que té una topografia específica, que té una sèrie de rius i que es basa en l'infern de la literatura clàssica, en l'infern mitològic, però també es basa en la Bíblia, es basa en la teologia, amb els pares de l'Església, amb tot el coneixement que ell tenia a disposició, ell amb tot aquest coneixement fa el seu infern. Llavors veurem que hi apareixen personatges mitològics, però ell els adapta. Minos fa que sigui un dimoni i té cua. No? Vull dir, els fa monstres o els fa animals, ho adapta. No? Els noms en sonaran tots, però veurem que els adapta de la seva manera. Els noms dels rius també són el nom dels rius de l'infern de la literatura clàssica. I llavors, aquests pecadors que trobarem aquí tenen dues menes de càstig. Un és un càstig moral, en el sentit que mai podran veure Déu, la contemplació divina els hi és negada perquè ells eternament estaran a l'infern, i llavors tenen un càstig més físic, tot i que són ànimes, no tenen el cos, però senten dolor. Per això criden i és horrible. Dante s'ha de tapar les orelles en un determinat moment perquè no aguanta els crits. No? Aquest càstig més físic es regeix per una llei que es diu del contrapasso. El contrapasso vol dir que hi ha una relació entre el pecat que han comès i la pena que els hi toca. I pot ser per analogia, és a dir, que la pena s'assembli metafòricament al pecat que ells han comès, o per contrast, és a dir, que sigui el contrari. I us posaré un parell d'exemples d'això. Per exemple, per analogia seria, quan veurem els luxuriosos estan dins d'un torb de vent que no para mai. Igual que ells es van deixar endur per la passió, doncs el vent se'ls emporta i no poden parar mai. Sempre van voltant amb aquest vent. Per això és una analogia. Per exemple, els hipòcrites porten unes capes que són de plom, però estan pintades d'or. Això també, evidentment, és per analogia. No? Però llavors hi ha el contrapasso per contrast. I per contrast, per exemple, són els endevins, que els endevins els hi posa el cap del revés. Llavors ells van caminant endavant, però el cap mira enrere. I ploren, i a més ell ho descriu, ploren, i les llàgrimes els hi baixen per l'esquena, els hi regalima, perquè clar, tenen el cap al darrere. Doncs llavors, el contrast és, els endevins van voler mirar massa endavant, van voler passar per damunt de Déu i saber més del que a ells els hi toca, doncs quin càstig tens? Doncs ara miraràs enrere. No? Aquest és o els indolents. Els indolents que no es van moure mai per fer res, van quedar allà, res no els feia moure, doncs ara estan condemnats a seguir una bandera sempre, per tota l'eternitat. Van seguint una bandera. Aquesta doncs també és, no us veu moure, doncs ara us moureu. No? Aquesta que és per contrast és no és tan habitual com l'altra, en l'infern, però també hi és. Doncs, bé, dit això, jo penso que el que podria fer és llegir ja algun fragment i anar fent una miqueta de viatge, perquè deixeu-me mirar l'hora, sí, perquè si no podré llegir gaire cosa, volia repassar una miqueta. Evidentment no podrem veure els 34 cants de l'infern, tot el que hi passa, això també us ho deixo a vosaltres. Veurem, bé, cosetes, algun passatge, anirem fent una miqueta de viatge i aprofitaré per explicar cosetes. Com he dit, en teoria el viatge s'inicia, que és una ficció, és el que he dit, és una ficció, ell diu que comença el 1300, llavors les profecies ja estan complertes perquè en realitat no és el 1300, comença la Setmana Santa del 1300,
quan ell té 35 anys, perquè és quan es considerava, a l'edat mitjana, que era el mig del camí de la vida. Per això, la Divina Comèdia comença dient nel mezzo del cammin di nostra vita, que és un vers que tots els italians coneixen, aquests i uns quants altres, perquè ells estudien la Divina Comèdia a l'institut. Llavors, tots els italians coneixen la Divina Comèdia, n'hi ha que l'odien, també, no? Perquè els hi han fet estudiar a l'institut, n'hi ha que els apassiona i que se la tatuen al braç, i jo ho he vist, Vull dir, porten versos tatuats. Però això sí, fins i tot ho fan servir com a frases fetes. Hi ha molts italians que això... Després llegirem un passatge de Paolo i Francesca, dels Luxuriosos, i allà hi ha un vers que te'l citen així a la vida normal. I tothom sap què vol dir. Realment és una obra que ha marcat i que encara a dia d'avui es fa servir. Doncs, molt bé, continuo. Molt bé. I ara llegirem aquest inici, que és el proemi. I aquí us ensenyaré... Això és una miniatura del mateix manuscrit que hem vist abans, que us he dit que era del Magnani. Aquí hi veiem... Això és com un còmic. Aquest personatge blau no és que estiguin 6 o 7 personatges diferents, és Dante. El que passa que s'estan movent, o sigui, són diferents moments. És Dante amb 3 esferes que es troba i després aquí aquest vermell és Virgili. Doncs ara explicarem una mica com comença el viatge. Que comença al mig del camí de la vida, que és quan ell té 35 anys. Són els versos així més coneguts. Al vell mig del camí de nostra vida vaig retrobar-me en una selva obscura del dretorer vial la passa eixida. Ai, dir com era serà feina dura, tot aquell bosc salvatge i aspre i fort que el pensament renova la paura. De tant amar és gairebé la mort. Més, per tractar del bé que hi descobria, d'altres coses abans cal fer report. Això és com comença en la versió del Segarra. Abans us he ensenyat la de l'Andreu Febrer. No sé, després em podeu dir què en penseu de cada una. Doncs comença així. Us ho resumeixo una mica. Ell es troba aquí en una selva, es desperta, es troba aquí en una selva i li venen unes feres. Primer li ve una mena de pantera, que seria com un lleopard perquè té taques, veieu que té taques, les veieu les taques aquí a l'esquerra, que representa la luxúria, que aquestes feres tenen una representació simbòlica. Després ve un lleó, que representa la supèrbia, i tots volen atacar-lo, I ell s'espanta, però bé, no tant. Però després ve la lloba, que la lloba és realment l'animal que el fa recular enrere, és l'animal que l'espanta més. I llavors, quan ell està desesperat, apareix Virgili. Virgili és molt important perquè Virgili serà el guia de Dante per tot l'infern i tot el purgatori. Dante, diguem, la seva font principal és l'Eneida de Virgili. I per això l'escull per ser el seu guia a l'ultratomba, perquè a més Virgili ja havia parlat del viatge d'Enees a l'infern, doncs per això l'escull, no? I Virgili li explicarà que ha vingut per manament d'una noia d'aquí, de Beatriu. I com és això? Doncs perquè resulta que la Verge Maria, això no li dic jo, això li diu Virgili, li diu, mira, la Verge Maria ha vist que estaves en un destret i li ha dit a Llúcia que t'ajudés. I Llúcia ha anat a Beatriu i li ha dit, pensa que Dante, que t'estimava tant i que sempre ha tingut aquest amor, ara està en un destret, no l'ajudaràs? I Beatriu diu, sí, ara vaig cap allà. Llavors Beatriu agafa, baixa a l'infern a veure Virgili i li diu si pot ajudar a Dante. I Virgili diu que sí, que m'ha encantat i que ha encantat de la vida i que ho farà. I llavors Virgili va cap aquí, quan Dante està desesperat davant de la lloba, que representa l'avarícia, la lloba, per tant, per Dante veiem, no?, els primers animals. La luxúria és el que ja anem veient, és el que li espanta menys, aquest no li fa gaire, la pantera no li fa gaire cosa. Després, la supèrbia sí, però la lloba, l'avarícia, l'ha destarotat completament. I llavors ve Virgili a salvar-lo i li diu, mira, per aquí on hi ha la lloba no pots passar.
hem d'anar per una altra banda. Perquè Déu vol que tu et salvis i que vegis totes les penes de l'infern, que vegis el purgatori, que vegis el paradís i que després ho expliquis, no? I per tant, Dante diu, d'acord, i comença el viatge. Llavors, ho estic resumint molt perquè, clar, no puc llegir tota la Divina Comèdia. Llavors, comencen aquest viatge i ara passem, salto alguna coseta, al tercer cant, que és molt interessant perquè hi ha la porta de l'infern. I la porta de l'infern també són dels versos més coneguts i més impressionants de la Divina Comèdia, perquè ell veu al llindar de la porta escrit, veu això: per mi aniràs a la ciutat sofrent, per mi aniràs cap a l'etern dolor, per mi aniràs amb la perduda gent. La justícia mogué el meu alt factor, va fer-me la divina potestat, la summa saviesa, el primer amor. Abans de mi res no va ser creat, que etern no fos, i duro eternament. Deixeu tota esperança als que heu entrat. Això, que en italià és aquell famós vers lasciate ogni speranza voi che entrate, no sé si l'heu sentit mai, però qualsevol italià aquest vers us el dirà cada dia, lasciate ogni speranza voi che entrate, és, clar, imagineu-vos que sou Dante i llegiu això amb una porta, no sé si entraríeu, no? Vull dir, Dante aquí té molta por, no? Sort que porta Virgili, que ell es queixa, després de llegir això, de llegir aquestes paraules, ell es queixa i Virgili li diu, doncs, no, que vas amb mi i que jo t'acompanyo, no? Però diguem que, esclar, el viatge per l'infern fa molta por, vull dir, perquè ells s'ho creien tot això, vull dir, ho veien com una cosa real. A dia d'avui això no ens ho creiem, ho veiem com a ficció, però ells ho veien com una realitat. Llavors, doncs això feia molta por, aquestes paraules. Aquí troben l'avantsala de l'infern, una mena de vestíbul de l'infern, on hi ha els indolents, de què he parlat abans. Els indolents, doncs, els van picant insectes i van perseguint una bandera, perquè quan es van moure per res, doncs ara s'han de moure sempre. Però Virgili els desdenya, li diu a Dante, no els facis ni cas, passa endavant i ni cas. Llavors passen cap endavant i llavors es troben un riu, que és l'Acaron, que és el primer riu que es trobarem. I a l'Acaron es troben el barquer Caron, que ve de la mitologia. I aquest barquer fa molta por i també es mostra amenaçador. Això també serà una constant al llarg de l'infern. Al llarg de l'infern, els personatges que ens anem trobant, per exemple, Caron o d'altres, Minos, d'altres personatges, que per exemple Cèrber, que fan de guardians dels cercles on hi ha els condemnats, ells es mostren reticents davant de la presència de Dante, perquè Dante està viu. I clar, Dante no hauria de ser a l'infern. Llavors, sempre tenen una estira i ronça amb Virgili, perquè no el volen deixar passar. I llavors Virgili sempre ha d'acabar recorrent a Déu i dir no, és que és la voluntat divina. Fins i tot en una ocasió haurà de baixar un àngel, perquè Virgili no se'n surt. I llavors baixarà un àngel i amb una bargueta farà així i obrirà la porta. Però si no és un àngel, no hi ha manera. Llavors, el primer obstacle que es troben és Caron, perquè Caron no vol deixar passar Dante, perquè està viu, no? I diu això. Aquí us llegeixo aquest trosset petit, amenaçador de Caron. I aquí veieu Caron, exacte, el Caron de Doré, que encara és més impressionant. Diu, i vet aquí que veig venir una nau i un ballardàs, un vell, tot emblanquit de pèl, mireu-vos, realment és això que esteu veient aquí, que crida, ai de vosaltres, trista llau, acomiadeu-vos de pensar en el cel, que vinc per dur-vos cap a l'altra riba, cap a la fosca eterna, el foc i el gel. El gel, fixeu-vos en el gel, que és la part final de l'infern, que és la pitjor de totes. I diu, i tu que estàs amb ells, ànima viva, diu a Dante, aparta-te'n i deixa'ls, que són morts. I llavors Dante no es mou. Llavors aquí tenen aquest estira i arronsa, en Virgili, i al final Caron acaba fent passar
Dante a l'altra banda. Després continuem un trosset més enllà, perquè si no, no tindrem temps, no tindrem gaire temps. M'he menjat el temps. Passem al cant cinquè, que ens trobem per començar Minos, que és un personatge mitològic que ell ha transformat en un dimoni. Minos és el jutge infernal que decideix a quin cercle van els condemnats. Depenent del pecat que hagin comès, diu, doncs aquest ha d'anar al 8è cercle, aquest ha d'anar al 9è cercle. I com ho diu? Doncs amb la cua. Mou la cua entorn seu tantes vegades com cercle ha de baixar. Com cercles ha de baixar cap avall, no? Doncs aquest personatge també li diu a Dante que no l'enganyi l'amplitud de la porta, que sembla molt ampla però que d'allà no se'n surt. I es va creant aquest ambient de por, de terror que ho va impregnant tot. El cant cinquè és on hi ha el passatge més conegut de l'infern de Dante i potser tota la Divina Comèdia, que és el passatge, no sé si us sona, de Paolo i Francesca, que eren dos enamorats. No, us sona? Us explico una mica de què va, i també és els més representats en la literatura. Aquí és el cercle dels luxuriosos, que són aquests que us he explicat que van sempre amb un vent, que els porta, els veieu aquí, que estan aquí al vent. Aquest de vermell és Dante, i vol parlar amb ells. Llavors li pregunta a Francesca què va passar, per què sou aquí? I Francesca, primer no li fa gaire gràcia explicar-li, perquè també diu un altre dels versos més famosos de la comèdia, que es remunta a Boeci, que és que no hi ha cap dolor pitjor que recordar-se dels temps feliços enmig de la misèria, que és una de les frases també més conegudes i citades de la comèdia. Però al final li explica. I llavors li explica, és molt bonic perquè diguem que és, bé, bonic, clar, al final no és feliç, però és com la literatura va portar a l'amor, no? Això és un cas real, això és Francesca de Rimini i Paolo, que era el seu cunyat. Francesca estava casada amb el germà de Paolo, però era un d'aquests matrimonis concertats. I es va enamorar del cunyat, i el cunyat es va enamorar d'ella. I solien llegir junts les aventures de Lancelot i Ginebra, que també és un amor adulterí. I tenen a Lancelot i Ginebra Galeot. Galeot és el senescal que també fa una mica del cabot, no? Doncs llavors Dante explica com ells dos llegint aquest llibre hi ha un punt en què Lancelot i Ginebra es fan un petó i just en aquest punt és quan ells es van fer un petó. Diu, més d'un cop la lectura ens empenyia a contemplar-nos en els ulls la cara i arribar al punt del llibre que ens perdia. En essa on diu que la rialla clara es va fondre amb els llavis de l'amant, aquest, que ja de mi ningú separa, la boca em va besar tot tremolant. Galeot fou el llibre i qui el va escriure. Aquell jorn el llegir no anà endavant. A partir d'aquí van deixar de llegir i llavors el marit se'n va assabentar i els va matar a traïció. Com que els va matar a traïció no es van poder penedir i per això són a l'infern, perquè si no serien al purgatori si s'haguessin penedit. Els hi va fer una mala jugada. Però són, diguem, Dante els ha eternitzat. Això és un cas real que va colpir molt a l'època de Dante. Per això el situa aquí. Doncs continuem, em salto moltes coses, fent una miqueta de viatge per l'infern. Trobarem, després dels luxuriosos, ens trobarem a Cèrber, que és aquest gos de 3 caps, que és el guardià del cercle on es coneixen els golosos. I allà també troba florentins, va trobant florentins tota l'estona, que li fan profecies, que... Bé, això que us he dit. Després, més avall, trobarem Pluto, que era el déu de la riquesa, que també el transforma en una mena de llop, una mena de dimoni, i aquí hi ha els avars i els pròdigs. Més avall trobarem, ja baixant més, tot això. Aquests primers cercles són els dels incontinents, que tenen unes penes una mica, bé, no tan fortes, no? Després ja ens n'anem a la ciutat de Dite, que hi ha uns murs,
que és aquí on no poden passar, perquè no els deixen passar, hi ha les fúries, les fúries van a buscar la Medusa perquè volen convertir Dante en pedra, llavors Virgili li tapa els ulls, és que és tot molt cinematogràfic, i bé, no poden entrar perquè els dimonis no els deixen, llavors baixa un àngel i fa així, i obre la porta, no? Llavors poden entrar. Aquí dins es troben els heretges, i els heretges també és una pena bastant impressionant, perquè se'ls troben a dintre d'unes tombes i amb foc. És tot molt impressionant, tot l'infern. Llavors, aquí continuo, perquè vull anar sobretot a la part final aquesta del gel, que és el que ens colpeix més. Després, ja baixant més avall, ja començarem a trobar els violents, aquesta segona categoria de pecat més greu, que és la de la violència, que es castiga al 7è cercle. Té 7 subcercles, com he dit abans, que era contra el proïsme, contra si mateixos o contra Déu. I aquí trobem un riu, un altre riu infernal, que és el Flageton. És un riu de sang bullent. I aquí dintre hi ha els assassins. Veieu allò que dèiem del contrapasso? Els assassins estan aquí dintre de la sang bullent. Després, els suïcides, que són els de l'altre subcercle, són arbres. S'han convertit en arbres. I Dante, Virgili és una mica així, li diu a Dante, trenca una branqueta d'aquest arbre, i fa així, i llavors l'arbre es creix i diu, però què m'estàs fent? Perquè, clar, és una ànima, no?, d'una persona. I llavors explica, no, és que jo em vaig suïcidar, no? Doncs els suïcides els converteix en arbres. I bé, no explicaré totes les penes. Però després, una mica... sí, llavors hi ha els violents contra Déu. Aquí Dante fa una cosa molt espectacular, que encara no s'ha entès a dia d'avui, i és que situa un dels seus mestres, que va ser Brunetto Latini, que era l'autor del llibre del tresor, al cercle dels sodomites, quan ningú sabia que ho era, no? I clar, si era el seu mestre i li tenia tant d'efecte que el posi aquí a l'infern amb els sodomites no queda gaire bé, però ho fa, i ha quedat així. Llavors, doncs, també té una xerradeta amb Brunetto Latini, i Brunetto Latini li fa també una profecia, bàsicament li profetitza que serà exiliat, que els florentins, doncs, diguem, no li tindran en compte tot el bé que ell ha fet, sinó el contrari, no? I aquí, doncs, tots aquests, els del tercer subcercle dels violents, aquests dels violents contra Déu i contra la natura, perquè, clar, els sodomites es consideraven en aquella època violents contra natura, tots estan castigats amb una pluja de foc. I queden cremats. De fet, Brunetto Latini quasi no el coneix perquè està cremat. Llavors, aquí apareix un altre personatge de la mitologia, però que ell el transforma una mica, que és Gerió. Gerió té cara d'home just, però el cos és una serp. I simbolitza el frau. Perquè aquí ja entrarem a la tercera categoria de pecat, que és la més greu, que és el frau. Llavors, hi ha aquest monstre, que és Gerió, que neda per l'aire, com si nedés, i Virgili aconsegueix que Dante pugi damunt seu, i Virgili també, i els baixi cap avall, perquè veieu que això, que l'infern, com hem vist, fa baixada, han d'anar baixant d'un cercle a l'altre. Penseu que aquí també han d'anar com mig escalant, Dante explica tot això, també la part més física del viatge, no? Doncs aquí aconsegueixen, gràcies a Gerió, baixar el cercle de sota, evidentment amb el terror que comporta ficar-se damunt d'aquesta bèstia, no? Llavors baixen a sota. Llavors aquí ja tenim el cercle 8è, que és on es castiga el frau, i està dividit també en diferents parts més petites, en diferents una mena de fossats, perquè veurem que al mig hi ha un pou i al fons del pou hi ha Llucifer. Per tant, sabeu els castells de l'edat mitjana que hi havia els fossats? Doncs hi ha aquests fossats i aquí en cada un hi ha uns pecadors amb unes penes diferents. I llavors hi ha, per exemple, la primera hi ha els seductors, després hi ha els aduladors. Els aduladors, perquè us ho imagineu, penseu que a l'edat mitjana els agradava molt tota l'escatologia també. Els aduladors estan enmig d'un llac de femta,
un llac de temps, vaja, allà enmig de... Doncs bé, els aduladors els posa allà. O sigui, transmet la seva idea del món, no? I els valors que ell tenia. I també es queda molt tranquil. Llavors, els simoníacs, que és encara més avall, els simoníacs ens hi col·loca un papa. I aquest papa, quan veu arribar Dante, es pensa que és Bonifaci VIII, que ja està mort i que ja ve. Per tant, Dante el que està fent és dir, Bonifaci VIII, quan aquest papa que a causa d'ell soc a l'exili, quan es mori vindrà aquí, amb els simoníacs bastant avall, perquè som cercle vuitè, tercer fossat, bé, està bastant avall, això ja. Doncs els simoníacs també no... Així com ell, per exemple, amb l'episodi, que això no ho he dit, aquest dels luxuriosos de Paolo i Francesca, ell té molta compassió i s'acaba desmaiant de la compassió que sent per ells. A mesura que anem baixant, de compassió ja no en té gens ni mica. I quan ja parlem dels traïdors, de fet n'hi ha un que l'agafa pels cabells. Vull dir, la ràbia que té, no? D'aquests pecats que considera inconcebibles. I sobretot quan els pecats els fan persones de l'Església, els ministres de Déu, que ells siguin pecadors encara considera que és pitjor, per tant encara té menys compassió. No? Llavors, després hi ha els endevins, que ja us els he explicat, aquests que tenen el cap girat enrere, els baraters, els hipòcrites, que us he explicat aquesta capa que porten, els lladres estan... Us faig una mica això, el repàs, perquè de penes diferents que hi ha, no? Els lladres, els que van caminant amb serps que els lliguen les mans. I també hi ha unes serps que els mosseguen el coll i llavors es transformen en cendra i després el cos torna a sorgir. Unes coses molt enginyoses, com màgiques, no? Es desfan, es tornen a fer, doncs això. Això són els lladres. Després venen els mals consellers, aquí, amb els mals consellers, aquí us volia, però no tindrem temps. Bé, ens situa Ulisses, és que això era molt interessant, ja m'afanyo, ens situa Ulisses, veieu aquí aquesta diapositiva? Feia aquestes flames. Doncs Ulisses, abans m'he deixat de dir una cosa, però bé, és igual. Els personatges de l'antiguitat que van ser bons, però que encara no existia el cristianisme i per tant no podien ser cristians, els posa als llims, que això abans me n'he descuidat. Per exemple, Virgili viu als llims. Ell no pot anar al paradís perquè era pagar, però Virgili viu als llims. Amb qui viu als llims? Doncs amb Homer, amb Lucà, no? Amb aquests altres grans personatges de l'antiguitat. Viuen allà als llims, no tenen cap pena, l'única que no veuran mai Déu, però no sofreixen cap pena física ni res, estan allà tranquil·lament. Però Ulisses no ho posa allà. Ulisses no ho posa allà perquè ell considera que va ordir l'estratagema del cavall de Troia i per tant va enganyar, i com que va enganyar no pots estar als llims, ha d'estar patint. I per tant el posa aquí, bé, no us llegiré el tros aquest, perquè si no, no us podré llegir el tros que vull. El posa aquí i ell és una flama bífida, que són ell i Diomedes, que també va participar en l'engany del cavall de Troia, i llavors Dan li explica com és la seva mort. I llavors aquí el que fa és explicar a Ulisses com va morir, i és una història diferent, això s'ho inventa Dante. El que diu és que Ulisses va tornar a Ítaca amb Penèlope, Penèlope portava una vida esperant, anar fent i desfent aquell teixit que feia. Doncs quan torna a Ítaca, després diu, no saps què, torno a marxar, perquè jo vull conèixer més món i vull anar a la part de la terra on ningú ha anat. Llavors ell convenç els mariners per anar a una part de la terra on ningú ha anat i que Déu no vol que ningú hi vagi, perquè és on hi ha el purgatori. I això, quan ets viu, això no ho pots veure. No? Doncs ell vol ser més, que Déu vol conèixer més. I per tant, ell va allà i un cop hi arriba, veu el purgatori i automàticament hi ha una tempesta, naufraga i es mor. I és el càstig que li dona Déu per voler saber més que ell. I llavors doncs, se'n va aquí amb aquestes flames de foc, que són les flames de foc dels que ordeixen enganys. I no se'ls veu, només veus la flama. I ara vull anar ja
un parell de cosetes més, perquè si no, no acabaré, perquè ja veieu que l'infern és ric, no acabaríem mai. Veieu aquest senyor amb el cap a la mà? Aquest és molt interessant, perquè ell explica això del contrapasso que us he dit. Aquest és Bertran de Born i està situat en la gent que busca discòrdia, no? Entre els altres. Es deia que ell havia fet que el rei Enric II d'Anglaterra i el seu fill es barallessin. I llavors Dante el situa aquí, doncs perquè va crear discòrdia, i com que Bertran de Born va separar dues persones que haurien de ser inseparables, com són un pare i un fill, el càstig és que porta el cap separat del cos. Aquí, aquest cercle, concretament, és potser un dels més terribles perquè tots els damnats estan mutilats. Els dimonis, amb espases, els van tallant. I llavors després els hi tornen a sortir les parts del cos i els tornen a tallar. I van fent així. Llavors, sí, i a més ell s'hi recrea a explicar-te aquestes coses, les mutilacions. També hi ha un altre cercle que estan tots malalts i leprosos, o què vulgueu. Llavors aquí hi ha aquest Bertran de Born que per més Inri se'ls acosta, veieu que hi ha Dante i Virgili aquí al costat d'un pont, doncs ell agafa i clar, penseu que porta el cap aquí, perquè el sentin millor els hi costa el cap. És que és boníssim, això sembla el túnel del terror. Doncs sí, Bertran de Born agafa i els explica, us volia llegir el vers perquè en italià és quan surt la paraula, Segarra no manté la paraula, però en italià és quan surt la paraula contrapasso, és el cant en què explica aquesta norma del contrapasso. Diu, i per haver partit gent tan unida, partit jo porto el meu cervell, ai las, de l'espinada d'on li ve la vida. Complint-se el tal faràs, tal trobaràs. Això és la traducció del Segarra. Però Dante deia, perché io partì così giunte persone, partito porto il mio cerebro lasso dal suo principio che in questo troncone, così s'osserva in me lo contrapasso. I aquí és on s'explica això de la idea del contrapasso, que en aquest cas és claríssima i transparent i terrible i horrorosa. I ara ja no sé, ja ens anem a baix de tot ja. Ara ja passem pel pou dels gegants i ja entrem a dins, ja no us explico ni com, hi ha un gegant que els porta a baix. I llavors aquí al mig ens trobem un llac glaçat, que és el Cossit també és un nom que ja ve de la mitologia, era un riu de l'infern. Aquí ell el fa un llac glaçat. Us llegiré després la descripció de Lucifer, molt breument, però us explico com funciona aquesta última part de l'infern, que té molta gràcia. Aquesta última part de l'infern, que és aquella que veiem més blaveta abans, us en recordeu? Està dividida en 4 zones. La Caïna, pels traïdors dels parents de Caín i Abel, l'Antenora pels traïdors de la pàtria, perquè Antènor, segons una llegenda, havia traït la ciutat de Troia. Aquí Dante troba l'Antenora, els traïdors de la pàtria. Pensem que Dante era molt patriòtic i a més estava molt ressentit. I aquí ell troba un condemnat que va ser un traïdor d'aquests de Florència i no li vol contestar i l'agafa pels cabells, superviolentament. Després hi ha la Ptolomea, que és la quarta regió, que hi ha els traïdors dels hostes, i després, per últim, hi ha la Judeca, que ve de Judes, que això ja és la traïdoria màxima, no? Que és el traïdor més gran de la història, que és Judes, que va trair Jesucrist, no? Que és els traïdors, els benefactors. I aquí els condemnats estan, els de la Caïna estan submergits en el gel fins aquí, amb el cap por, els de l'Antenora i els de la Ptolomea estan submergits també fins aquí, però amb el cap amunt, llavors se'ls glacen les llàgrimes perquè estan plorant i això els fa molt mal. I després els de la Judeca estan completament submergits dintre el gel, amb diferents postures, no estan tots allà igualets, no, amb diferents postures. I ja està, allà quiets, submergits dintre del gel amb una postura determinada per tota l'eternitat. I el colofó és aquest.
És Llucifer, que ara el llegirem. Però és això, Això és la descripció. Això és un còdex que es diu l'Urbinate, el Dante Urbinate. És un còdex medieval que té unes miniatures que estan molt bé, ja ho veieu. I ara us descriuré molt breument com és Llucifer, no? Però és exactament com el pinten aquí. I com és que aquest llac està glaçat? D'on surt aquest gel? Ara, un moment que ara m'he perdut el Llucifer. I mira que és gros, Perquè sí, Dante diu que Dante s'assembla més a un gegant que Llucifer, en el sentit que Llucifer és tan gran que no es pot comparar amb un gegant. És el més gros que un es pot imaginar. A veure, que us volia descriure aquí. A veure. Veus, podeu imaginar el terror que sent ell quan veu Llucifer. Ostres. Aquí. Diu. Això li diu Virgili, diu. Aquest és Dite. Dite era el nom del déu dels inferns, però aquí el fa servir com a sinònim de Llucifer. Diu, i aquí tens el lloc on és més necessari ser valent. Perquè, clar, home, davant de Llucifer enorme aquí amb aquestes vistes, no? Diu, si vaig quedar gelat i erc com un roc, no ho demanis, lector, que no ho sé escriure, perquè tota paraula fora poc. No vaig morir, més no em sentia viure. Pensa, si tens enginy, el meu estat, ni de la mort ni de la vida lliure. L'emperador del regne torturat, pita en fora, emergia d'aquells glaços i amb un gegant puc ser jo comparat més que el braç d'un gegant amb els seus braços. És això que us deia, Mig cos cap amunt, o sigui, està submergit fins a mig cos. Veieu que això és gel, L'altre mig és cap amunt. Diu, imagina quin cos deu ser el seu cos, que lligar pugui amb uns fragments tan grassos. Si fou vell, com avui, vell amb B alta, si fou vell com avui és lleig i gros, clar, penseu que Llucifer era un àngel molt vell, no? Que després, doncs, ara ja és molt lleig perquè es va rebel·lar contra Déu. Si fou vell com avui és lleig i gros i contra el seu factor alçar la cella, és just que sigui font de tots els plors. Oh, com em va semblar gran meravella quan 3 cares al cap compto que té, una davant i d'un rogent tota ella. La veieu que la de davant és vermella. Les altres 2 veia al punt mitger de cada espatlla i on la cresta arranca lligaven amb la que he pintat primer. I la dreta em semblà entre groga i blanca i era l'esquerra d'aquell to de pell dels qui a la vall del Nil la vida tanca, vol dir negre, es refereix a Etiòpia. L'altra és negra, veieu? Una cara és vermella, l'altra és grogosa blanca i l'altra és negra. On som? Com convenia tan enorme ocell, de 6 ales jo el veia acompanyat més amples que cap vela de vaixell. Aquí no es veuen gaire bé, però té 3 parells d'ales de ratpenat. Amb els quals, perdoneu, sense plomes, com les del ratpenat, eren de forma i les esbatanava i 3 vents feia moure d'un plegat, amb els quals el cossit tot es gelava. És això. Aquest llac glaçat, per què és glaçat? Doncs perquè Llucifer, amb aquests 3 parells d'ales, ha glaçat i manté glaçat el cossit. Treia el plor de 6 ulls, clar, compteu, 2, 4, 6. Treia el plor de 6 ulls i en 3 pendents de mentó, sanguejant, queia la bava. Clar, la bava està sanguejant perquè aquí s'està menjant 3 persones per tota l'eternitat, que ara veurem qui són. En cada boca, i estrenyent les dents, un pecador trinxava i la tortura donava, així d'un cop, a 3 sofrents. El de davant li eren cosa dura, més que els queixals, les ungles, que a l'esquena li feien una crosta de malura. Aquest que està passant la major pena, digué el mestre, o sigui Virgili, és el fals Iscariot, té el cap a dins i els peus a la serena. Dels 2 els que el cap penja, el del ganyot negrenc és Brutus, que no passa lleure, però calla i s'aferma tant com pot. Ja el pinta com més valent. Veieu que un li surten els peus, que és Judas, que és el de la cara vermella, i els altres 2, Judas és el traïdor de Jesucrist, per això és el que ell considera que és pitjor, però els altres 2 són els traïdors de l'imperi, perquè són els que van trair Juli Cèsar, que són Brutus i Cassi.
I per això també el situa aquí. Pels valors de Dante, la religió i l'imperi és el més important. Per tant, aquests són els altres condemnats. Però Brutus el fa més valent. Diu, dels dos els que el cap penja, el del ganyot negre és Brutus, que no passa lleure, però calla i s'aferma tant com pot. I l'altre és Cassi, que bon greix sol treure. Més s'acosta la nit i cal partir, perquè aquí ja no ens queda res per veure. I Virgili diu, mira, ja està, ja ho hem vist tot. I després d'aquesta visió terrorífica, amb aquest dimoni tan pelut, veieu que aquí s'arrapen els pèls? És molt pelut, Doncs, després baixen per aquí, agafant... Això és terrorífic, imagineu-vos, clar, Dante està aquí damunt del dimoni, no? O sigui, Virgili s'arrapa el dimoni i Dante abraça Virgili i van baixant cap avall pels pèls. Sí, i llavors, a mig camí, Virgili es gira i comença a pujar. I llavors Dante es pensa, diu, però què fa? Perquè torna a pujar. I no, llavors resulta que hi ha hagut un canvi de la gravetat molt complicat i llavors resulta que estan pujant amunt. I ara passa això. I llavors resulta que quan pugen, en realitat estan anant cap als peus. Això són els peus de Llucifer, de quan va quedar encastat aquí quan Déu el va expulsar del cel. I llavors doncs ells acaben aquí, pum, i surten. I ja surten, gràcies a Déu, de l'infern i acaba l'infern dient el mestre i jo, seguint aquella via, vàrem tornar a la claredat del món i sense que el repòs ens fos magia, ell primer, pujant sempre i jo segon, del cel vàrem copsar les coses d'elles quan arribàrem al forat per on sortírem a reveure les estrelles. Cadascuna de les càntiques de la comèdia s'acaba amb la paraula estrelles. I aquesta és l'última. E quindi uscimmo a riveder le stelle. Aquest és l'últim vers de l'infern, que alguns italians porten tatuat i no és broma. Doncs l'infern s'acaba aquí. Després veurem, ja avui nosaltres no ho veurem, però després ja Virgili li ensenya el purgatori i després el paradís li ensenyarà Beatriu. Beatriu que va anar a recórrer Virgili perquè li ensenyés l'infern i el purgatori, Beatriu li ensenyarà el paradís, serà la seva guia. I ja està. I acabo aquí perquè si no, no acabaríem mai. Gràcies, Raquel. M'he allargat una mica, perdó. No pateixis. No sé si algú té alguna pregunta, potser ara, si voleu saber alguna cosa sobre l'infern de Dante, ja ho sabeu. És el moment de preguntar-ho. Jo us aconsello que us el llegiu, que és molt entretingut. Si no hi ha cap pregunta, només un recordatori. Divendres vinent tindrem el filòsof Carles Llinàs, que ens parlarà del mal. I després vindrà, l'altre divendres, vindrà l'Enric Casasses, que ens parlarà dels dimonis de Verdaguer. I així acabarem aquest cicle que hem fet aquest any. D'acord? No hi ha cap pregunta? Sí. Una pregunta. Tot aquest imaginari se l'inventa ell? No. És a dir, ell té les seves fonts. El que passa que les retoca com vol. O sigui, agafa moltes coses de la mitologia clàssica, és el que he dit de la Bíblia, però llavors et converteix, jo que sé, Minos, que li posa una cua, no? L'altre ho adapta com vol. Els rius són els noms dels rius infernals, però llavors ell hi juga com vol i també els compara, per exemple, el riu aquest, el riu de Sang, el compara amb un riu que tenien allà a Florència. Com el riu aquell que bull, aquells dels típics rius d'aquests bullint, doncs també s'inspira en l'entorn. No s'ho inventa tot, té una base, però sí que evidentment s'inventa coses, no? Però els càstigs aquests tan originals que fan, segueix alguna tradició o...? Home, de tradició de càstigs ja n'hi havia. La mitologia grecolletina està plena de càstigs, les harpies que es mengen el fetge, tot això. Aquells que fan rodolar pedres sempre cap amunt, tots aquests càstigs ja hi eren a la mitologia. Aquest de les pedres també el fa servir. Els avars fan pujar pedres. No us he explicat cadascun dels càstigs perquè no hauríem estat 25 hores aquí.
Però sí, ell ja s'inspira en la literatura prèvia, però llavors doncs, ho ajusta com vol i això, no? També és creatiu dintre d'això i crea aquesta cosa terrorífica i magnífica alhora, no? Sí. Per exemple, de la Ilíada, què té un surt? De la Ilíada que en treu? No ho sé, això no ho sé contestar exactament de la Ilíada que en treu. Però que hi ha influències de tota la literatura clàssica, segur. Però esclar, llavors ja has d'anar cant per cant a mirar les fonts de cada cosa. Però sí. Bé, per exemple, Ulisses, ell no havia l'Odissea no la podia llegir en aquella època perquè no la podien llegir, no havia arribat. Però tenia molta fama. També hi havia coses que li arribaven per fama, més que no pas llegir-les directament. Però de la Ilíada concretament ara no sé si tu ho saps. Tu potser ho saps? No. Jo ara no sé... No. Què concretament ha agafat a la Ilíada? Bueno, la Ilíada no l'havia llegit, clar, això és el primer, no l'havia llegit. Però de la fama que hi pogués haver... El mitjà occidental, aquí a l'occident d'Europa, no la podien llegir, perquè no sabien grec i no estava traduïda. Com l'Odissea, que li arriba per fama. En coneixien resums, però jo ara no sé... A mi no se'm basa, no recordo res. Potser sí, potser no. Tornar a llegir la Ilíada, tornar a llegir la Divina Comèdia. Clar, o quan un llegeix la Divina Comèdia anotada, doncs a vegades en els comentaris s'explica això ve d'aquí, això ve d'allà, però clar, evidentment és una obra immensa i ara això mateix no... És que tu demanava perquè com que ho has dit al principi, has parlat de la Ilíada. No, el que he dit és que la Divina Comèdia és més llarga que la Ilíada. He dit que és més llarga que l'Eneida. No, com ho he dit? O és més curta? És més curta. He dit que és més curta. Que sí que era la Ilíada la més llarga, de 15.000. L'Eneida i l'Odissea són més curtes. Exactament, que la Eneida i l'Odissea són més curtes que la comèdia, però la Ilíada ens guanya per 10.000 versos. Tampoc és tant, però... no, per 10.000? Espera, no, ara ja m'estic confonent. No, 1.000! Per 1.000 versos! Per 1.000 versos, mira, tampoc. Ens guanya per 1.000 versos només.